Realment, un tema vinculat a la forma de govern és el model d'estat o d'organització territorial, és a dir, de la seva administració. Independentment del règim polític, monarquia, república, un estat pot tenir un model unitari o un model complex. El model més habitual és l'estat unitari, generalment centralitzat, en el qual el govern és únic per tot el territori i l'administració pública es concentra a la capital de l'estat. Aquest model unitari de l'estat pot també tenir diferents nivells de descentralització. Per exemple, amb algunes regions autònomes o amb estatus especial, cas de la República Italiana, en la qual hi ha 5 regions amb un estatut especial o autonomia, o amb una descentralització per regions o comunitats autònomes, com en el cas espanyol. L'estat complex es basa en una unió política de diferents regions o estats que tenen les seves pròpies lleis, governs, parlaments, tribunals, etc. Aquesta unió d'estats es pot fer sobre principis federals o confederals, és a dir, pot ser una federació o una confederació. En el cas d'una federació d'estats, per sobre de cada estat hi ha un govern federal que s'encarrega generalment de la política exterior, de la defensa militar, de la moneda i el banc central, les duanes i els tractats comercials, així com de la policia, els impostos i els tribunals de caràcter federal, és a dir, per a tota la Unió. En els estats federals, els estats membres són sobirans, però no poden abandonar la Unió o Federació. Els principals exemples d'aquest sistema serien la República Federal dels Estats Units d'Amèrica i la República Federal Alemanya. Un estat confederal es regeix pels mateixos principis federatius o d'associació entre estats, però els estats membres, tot i que comparteixen un govern confederal amb atribucions sobre política exterior, defensa, moneda, banc central, duanes, etc., són sobirans, lliures i independents. Per tant, poden abandonar la confederació. Actualment, hi ha pocs exemples d'estats confederals, tot i que històricament Suïssa, coneguda com a Confederació Helvètica, es va fundar sobre aquests principis, però actualment és una república federal